qualsevol activitat de qualsevol sector, benvinguda sigui. Hem de potenciar això, que Tremp, cap de setmana sí i cap de setmana també, es facin coses, i si és entre setmana també, però aglutineu tot de manera que la gent ens conegui. Una vegada ens conegui, després ja vindrà l'altre, ja vindrà la seva tria de si venen a visitar-nos o no. Jo recordo que de molt de petit sempre havia escoltat dir que Tremp, i per defecte el Pallars ho sap, però ara parlem de Tremp, era un municipi de pas. La gent passava, per què? Per anar al Pallars Sobirà, per anar a la Vall d'Aran, per anar a Andorra, per anar a la Cerdanya. Érem un municipi de pas. Ens hem de creure que no som un municipi de pas. Tenim valors suficients, paisatgístics, com deia, culturals, naturals, per ser un municipi de destí.